Bona tarda a l'informatiu esportiu setmanal, on repassem l'actualitat esportiva del municipi. Els hi parla Àlex Esports. En el futbol, el Club Futbol Lloret ha brillat amb una victòria contundent d'un 5-0 contra el Sant Boià. L'equip vilatà va dominar el partit des dels primers minuts, demostrant el seu coneixement sobre el terreny de joc. D'altra banda, el Club Rem Santa Cristina ha participat en el Campionat de Catalunya de Battle, obtenint excel·lents resultats amb una 5a posició en la categoria infantil mixt, la 2a posició en la categoria sènior masculí i la 3a posició a la categoria sènior femení. En gimnàstica rítmica, l'Escola de Gimnàstica Rítmica Lloret ha destacat en el Campionat de Catalunya de conjunts federats, amb el 2è lloc en el conjunt infantil i el 4è lloc en el conjunt cadet, classificant-se per al Campionat d'Espanya base a Santander el proper mes de maig. En natació, el Club Natació Lloret de Mar ha aconseguit excel·lents resultats al Trofeu del Ram de Vic i la 3a etapa del circuit Girosona de natació, amb destacades actuacions dels seus membres, incloent-hi diversos podis. Pel que fa al hoquei, l'equip Hoquei Lloret segueix la seva trajectòria exitosa a la Lliga Hoquei Plata, guanyant contra el Tardell amb un resultat d'un 0-5 i consolidant-se a la 2a posició, amb la possibilitat d'ascens per a la Lliga. El Club Bàsquet Lloret ha demostrat la seva habilitat amb una emocionant victòria d'un 52-46 contra el Club Natació Sabadell. Aquesta victòria marca un pas important cap al play-off i, malgrat haver estat un partit gris per part dels jugadors de Lloret, l'entrenador del sènior masculí, Marc Ciurana, expressa la confiança en recuperar la millor versió del seu equip per als reptes que venen. En el món de les motos, Daniela Guillén ha tornat al podi a la 2a prova mundial de motocross, quedant en 2a posició. Iris Garcia ha destacat amb el Campionat de Catalunya de Fit Kid, fantasia, dance show i dansa urbana, celebrat a Mataró, amb l'equip del Club i Escola d'Arts Escèniques de Mataró, classificant-se al Campionat d'Espanya en 2 categories. I això conclou el nostre informatiu esportiu setmanal. Moltes gràcies per acompanyar-nos i fins a la propera edició. Salutacions d'Àlex Esports.